I ara veurem que en aquest mateix cas pràctic apareixen uns altres conceptes. Les dues hores extraordinàries, com hem vist anteriorment, els criteris els tenim aquí, i ara hi ha un altre concepte nou que tributa a efectes de cotitzacions professionals a l'1,40% que li correspon cotitzar a l'empresa. A partir del mes d'abril d'enguany ha hagut unes modificacions importants, apareix un altre full de salari i també ha de constar allò que cotitza a l'empresari en concepte de nòmina. En el model anterior només apareixien les cotitzacions per part del treballador, que són aquestes d'aquí, que us assenyalo, que ja hem treballat, hem parlat anteriorment. Ara hem d'incloure aquelles que anteriorment apareixien consignades amb el TC1 o TC2 i els treballadors no eren conscients. Ara la normativa vigent, en l'última modificació de la normativa, fa a nivell de títol d'informació és interessant que l'empresari sàpiga què cotitza el treballador per ell. Generalment el criteri és que cotitza un 30 o 35% més. Aquí està desglosat aquests conceptes, és a dir, en efectes de contingències comuns es cotitza el 23,6%, contingències professionals el treballador no cotitza però sí cotitza, en teoria, segons l'anunciat que hem vist cotitzaria 1,4% en aquest cas, als efectes d'atur l'empresari cotitzaria 5,50, a part del que cotitza el treballador, que és l'1,55. En el cas que les relacions siguin definides, si fos temporal, cotitza una miqueta més, com podeu veure. Efectes de formació professional, el treballador és el 0,10 i l'empresari és 0,60. Fons de garantia no cotitza el treballador, en canvi l'empresari sí. I les hores extraordinàries, depèn de que siguin de força major o de resta hores extraordinàries, o cotitza el 2 i l'empresari el 12, o seria el 4,7 i el 26, que és la quota de cotització genèrica. Llavors, en aquest cas, la nòmina, la base de cotització seria aquesta. Nosaltres ens hem centrat en el càlcul i aquí simplement hauríem d'agafar les diferents bases de cotització i aplicar-li els percentatges que hem vist anteriorment. Si agaféssim la base de contingències comuns i l'aplicáréssim al 23,60, doncs sortiria 23,60 que tenim aquí, ens donaria aquest 336,83. Si apliquéssim el 1,4 de les contingències comuns, tres coses el mateix. Així hauríem d'aplicar aquí criteri, com hem vist anteriorment. Amb el tema de l'atur, el mateix, agafaríem la base de contingències professionals i li aplicaríem, en el cas de l'atur, anem cap enrere, l'hauríem d'aplicar al 5,5 en aquest cas, que recordem. I si fos una relació temporal, seria el 6,40. Respecte a la formació professional, l'empresari cotitza el 0,60, que el tenim aquí. El fons de garantia hauria de cotitzar el 0,20, que és aquest d'aquí. I per acabar, a les extraordinàries, com que cotitzen el tipus general, hauria de ser el 23,60 de la base d'hores extraordinàries. Llavors és el canvi que hi ha hagut en aquest sentit. Bé, ara anem a mirar una mica com anem a continuar amb la nòmina i anem a calcular els diferents tipus de cotitzacions vigent. Aquí afegiríem que el tipus d'IRPF seria el 14%. Evidentment, per saber el 14% hauríem de fer un càlcul addicional que podeu trobar a la pàgina web de l'agència tributària, en el qual hem d'especificar la remuneració anual del treballador, les seves responsabilitats familiars i una sèrie d'aspectes que s'hauria de fer el càlcul mensualment en aquest sentit, a través d'aquest programa de càlcul de retenció d'IRPF que s'ha de calcular cada mes. La solució la teniu aquí, aquests són els tipus de seguretat social que s'ha d'aplicar en quant al treballador, amb les seves bases corresponents, i ara, una mica per complementar el càlcul, doncs mirarem com l'hem plegat. Recordeu que tenim les 4 bases calculades, i ara simplement es tracta de consignar al seu lloc, és a dir, la de contingències comunes, que són 1.406,08. Hi ha molta gent que s'equivoca. Les contingències comunes agafa la remuneració mensual. Compte que això és un error, no sé què passa, però bastant sistemàtic. Per tant, hem de consignar la base de 1.406 aquí i aplicar-li a efectes de contingències comuns al 4,7 corresponent. La base de contingències professionals l'hem de consignar 2 vegades, a l'atur i formació professional, i aplicar-li el tipus de l'1,55 i el 0,10
en quant a formació professional. I les hores extraordinàries, com que són no estructurals, doncs aplicaríem el genèric del 4,7 respecte al 213. Com hem vist abans, el 14% seria IRPF, que aplicaríem el 14% sobre la base aquesta d'aquí, 1.430,58, i es donaria l'import de 200,29 cèntims aproximadament. Un cop calculat els tipus de cotització, agafen tots, sumen amb les aportacions de Seguretat Social, per diferència de Seguretat Social d'IRPF, i els sumaríem aquí, i un cop sumat, aquests els deduiríem del total de vengat, i al final doncs ja tindríem el líquid a percebre o salari net. És a dir, aquí tindríem el salari brut i aquí tindríem el salari net. Tornem a la diapositiva. I bé, ens trobaríem, aquí tenim la consignació i els càlculs ja ho hem fet amb el full de càlcul anterior, i llavors aquí quedaria la solució. La solució, tindríeu una solució de nòmina, tindríeu el desglòs per cada una de les parts. Recordem que primer hem de fer l'encapçalament, assignació de concepte de salari social, això és importantíssim. Si això no ho tenim ben consignat, la resta de càlcul està mal fet. Aniríem a buscar les bases de cotització, en aquest cas aplicaríem els tipus, les deduccions, reduiríem les deduccions del salari brut i tindríem el salari net. I recordar que en les últimes modificacions hauríem de calcular la part que cotitza l'empresari, que són aquests càlculs que hem comentat anteriorment de la taula. Bé, recordar-vos de nou que tot aquest material, aquest cas pràctic, l'he obtingut d'un company de formació i orientació laboral, Antonio Virado, que és una persona de referència en aquest sector, en el seu material de unitat 4 de salari i nòmina. Confio que us vagi bé, que sigui un tutorial que recordeu, aquest tutorial el podeu repetir tantes vegades com vulgueu, i el que us aconsellaria és que aquesta nòmina la féssiu vosaltres en paper, efectuéssiu el càlcul, i aquí tindríeu un bon mapa conceptual per poder afrontar els propers exercicis que farem a classe. Moltes gràcies per tot.